Hola. Hola. Benvinguts a Matadepera Ràdio, al Tutira. Avui, escoltant l'himne soviètic. I fins aquí la broma. Què tal, Arnau? Com estem? Bé, molt bé. Com estem, Jordi? Doncs molt bé, acabem d'arribar al programa. Anem a fer un programa molt especial avui, però abans de començar, Arnau, sí? Permetem que et pregunti dues coses. Vinga. La primera, per què hem posat l'himne soviètic? Per agrair l'esforç que van estar a punt de fer 10.000 soldats russos per venir a operar a Catalunya per alliberar-nos d'Espanya. Aquest és el nostre homenatge, doncs, a les tropes russes que havien Exacte. de venir, segons Ministeri Interior, Guàrdia Civil... Qui ho ha dit, això? Sí. Val, perfecte, molt bé. Com sempre, treballant una mica lo inconcret, El rigor. El no rigor. saber, sí, perfecte. I l'altra pregunta és, qui tenim amb nosaltres avui, Arnau? Doncs et tenim a tu, a mi i ha tornat en Kevin. Hombre! Alegria i joia. El programa que farem avui, doncs, és un programa molt més calmadet, si es pot dir així. Aquesta és la intenció. Ja veurem amb què ens trobem al final. Tenim 55 minuts llargs per intentar estar calmadets. Aviam què passa. Ja veurem què passa. Doncs el programa que farem avui és un recull de recomanacions culturals. Exactament. Jo us recomanaré 5 llibres que estan a la meva estanteria. Exacte. I l'Arnau us recomanarà 5 sèries de Netflix que estan a la meva playlist, a la meva llista de Netflix. De Netflix. Sí, per intentar acotar-ho una mica. També diré, però, que he fet una mica de trampa. Home, no podem començar el primer programa que fem de recomanacions i dir, he fet una mica de trampa, perquè... No, la cosa està en que hi ha coses que ara estan a la meva llista, que hi han estat en el moment en què les he vist, però que són sèries que ja han acabat, que no tinc pensat tornar-les a veure en un futur proper, i que les he afegit en aquesta llista un parell de dies abans d'enregistrar el programa per dir, ei, les he tret de la meva llista, però fa 2 setmanes no hi eren, i d'aquí 3 setmanes segurament tampoc hi seran. Però ara, al moment d'emetre i de gravar aquest programa, són a la llista. Els llibres que estan a la meva estanteria, sí? Bueno, no és que n'hi hagi una, diguem-ne, les estanteries del quarto, sí? Ara mateix no hi són perquè estan aquí. Apa! Però tècnicament són de la meva estanteria. Molt bé. Doncs, després d'aquesta introducció tan fantàstica on us farem aquestes recomanacions, només queda una cosa per fer abans de començar el programa, que és decidir qui comença, Arnau. Doncs, vols començar tu mateix? Fem pedra, paper, tisora. Vinga. Que és una cosa molt visual per la ràdio. Exactament. Vinga. 1, 2, 3, pedra, paper, tisora, 1, 2, 3, ja, i llavors ens anem. Exacte. Vale? Qui guanyi directament, no? Exacte, sense... Vinga. Sí, o sigui, a un. A un, no farem res. Exacte. Poc radiofònic. Exacte, farem un torneig d'1 hora de pedra, paper, tisora. A saco. Som-hi. 1, 2, 3, pedra, paper, tisora. 1, 2, 3, ja. He guanyat jo. Comences tu. He tret tisores, l'Arnau ha tret paper. Doncs començaré jo amb les meves recomanacions culturals. Fum-li! Hem tornat a posar aquest funky tan bonic. Bé, però avui, estranyament, entra bé aquest funky. Per parlar així de cultura, així en plan divertit, som-hi, que guai que és tot. Fem recomanacions també una mica de cara a un hipotètic confinament. Ah, sí, això és una cosa que no hem mencionat. mencionat. Doncs podeu aprofitar i passar l'estona, Ja que els caps de setmana no podeu sortir de casa, doncs, com a mínim llegir. Llegiu, mireu la sèries. tele amb una mica de criteri, etc. Sí, bueno, sigueu feliços, en general sigueu feliços dintre del que es pugui. Exacte. Comencem, doncs, amb la primera recomanació cultural que us he portat jo, que es diu Through the Tunnel, d'una escriptora britànica que es diu Doris Lessing. I he fet una pausa com perquè entrés, però no entra perquè és un llibre. Exacte. Seria estrany que entrés un llibre. És molt dramàtic. Doncs mira, t'explico breument. Doris Lessing és una dona que va néixer a Pèrsia el 22 d'octubre de l'any 1919 i que va morir el 17 de novembre del 2013, és a dir... Fa poc, relativament. Fa 7 anys. Aviam. Bueno, comparat amb Shakespeare, fa poc que mor. Exacte. Va guanyar no el Premi de Nobel. Exacte. El Premi de Nobel Literatura. No, el Premi Nobel de Literatura a l'any 2007. Van anar apurant una miqueta, també, per donar-li. Sí, 6 anys abans d'acabar el mes van dir, Doris, te'l mereixes. Perquè si no, igual ja no arribem. Ja no arribem i tenim problemes. Doncs sí, aquest llibre, el primer llibre que va escriure Doris Lessing es titula The Grass is Singing i el va publicar l'any 1950, que és una novel·la... No és una novel·la amable de llegir.
M'agrada perquè jo faig una recomanació més endavant que començo dient no és una sèrie agradable. Podria haver dit amable, però correcte. fum-li. Doncs és una novel·la que no és amable, però és un llibre duríssim. Tracta de... Bueno, hi ha un triangle amorós en una granja, l'home i la dona no es porten massa bé i la dona s'enrotlla amb un que treballa a la granja i tracta tot de temes que... Mogudes xungues. Mogudes xungues, sí. Al final acaben matant a penya i... No està bé. No, matar persones no està bé. En general no està bé. I per això el que us recomano no és aquest llibre. Està bé. Sinó que us recomano un conte molt breu que va escriure Doris Lessing, que es diu Through the Tunnel, que es va publicar l'any 1955. Sí, no 55 després de Crist, o abans de Crist, seria despropòsit. Narra la història d'un nen que es va publicar, a través de The New York Post, que era una novel·la d'aquestes que cada dia sortia un conte. Exacte. I al cap d'un temps ja tens el llibre. Molt bé. Però fascículos, no? Exacte. Doncs, és la història molt breu d'un nen que es diu Jerry i de la seva mare. De la mare no sabem absolutament res. Molt bé. És la mare. Com a ens gairebé superior. Sí, tal qual. Molt bé. A més, està narrat com des del punt de vista del Jerry i representa que se'n van de vacances. És un conte molt breu, és a dir, són 10 pàgines. El Jerry se'n va a la platja amb la seva mare i se'n va a nedar, i el primer dia neda una miqueta més lluny, l'endemà neda una miqueta més lluny, l'endemà una miqueta més lluny, arriba fins al punt que arriba com al final de la platja, que hi ha unes roques, i veu que sota les roques hi ha un túnel, i diu, calla, passaré per sota del túnel. I el primer dia ho intenta però no s'atreveix perquè es posa com nerviós i li surt sang del nas i se'n va a la seva mare, i la seva mare li diu, vigila el que fas, no sé què... El Jerry sempre li explica a la seva mare tot el que fa, i la mare l'únic que fa és escoltar, no li explica res, no? I al final, a l'últim dia, doncs, el nen aconsegueix creuar el túnel i representa que és com un ritu de pas, no? S'ha fet gran. I això ho exemplifica a l'hora de creuar el túnel i després perquè no li explica a la seva mare. En el sentit que és un nen que ja ha guanyat independència i tot això. Molt bé. Explicat així... Que bona que és aquesta... És que té un Premi Nobel, tio! Home, hosti! Ei! Ull! Explicat així per tota la gràcia. M'ho imagino. Però llegit és molt bonic. A més, és un clar exemple d'un tipus de novel·la que se'n diu Bildungsroman, que són novel·les on es tracta l'evolució d'un personatge. Buah, tio, tu has preparat més que jo, diria. Bueno, no he preparat més que tu. Bildungsroman és una cosa que... Que ja portava sabuda d'abans. Jo ja la sabia d'abans. Fantàstic, doncs. No sé, Great Expectations de Dickens també és un Bildungsroman. O sigui, totes les novel·les, l'argument de la novel·la o de la història es centri en el creixement personal d'un personatge és un Bildungsroman. Fantàstic. Ja està, ja ens en podem anar a dormir, ja sabem una cosa més. Molt bona nit. Que és una paraula que ve de l'alemany. Mira, no sembla pas del llatí, no? No. Doncs aquesta és la primera obra que us presento, Through the Tunnel, de la Doris Lessing. Molt bé. Fantàstic. La següent obra que us proposo... Però no havíem dit d'anar fent un i un? O sigui, jo anava a saco. Ho dic perquè així serà com més amè. Vinga, va. Sí, va, si no serà mitja hora parlo jo, mitja hora parla l'Arnau, i al final ens acabarem odiant l'un a l'altre. Més encara. És veritat que és tot un paper, ens portem molt malament. Exacte. Arnau? Sí. M'has de dir el títol de la cosa perquè ho pugui posar la cosa. Friends. Molt bé. Potser hem deixat sord a la meitat de la nostra audiència ara? He vist el pic. El waveform, no sé com es diu, i mare meva, he saturat tot arreu, això. Ei, escalf. Ens sap greu, no era la nostra intenció. Us demanem disculpes. Però és Friends, hi ha uns rituals que s'han de complir. Bé, doncs sí, la meva intenció era portar-vos coses que s'escapessin sense ser allò, coses super indies, és que ho han vist 4 persones al mes, i sense ser aquestes coses, però coses que escapin una mica de la normalitat i de les sèries més mediàtiques de Netflix, com puguin ser Stranger Things o jo què sé, Com conocía vuestra madre, per exemple. Deixant davant de la qualitat d'algunes d'aquestes sèries que he dit. No entrarem aquí, no és una caixa que no volem obrir encara. Però també és cert que per mi una de les millors sèries que té Netflix ara mateix és Friends. Quantes vegades l'has vist, Arnau? Deixa'm que conti 4, diria. 4? Sí. Jo l'he vist 2 i mitja. Vaja. Ara estic a la mitja. Bé.
Endavant, doncs. Esperem que en siguin 3 ben aviat. Per què ens recomanes Friends, Arnau? Aviam, us recomano Friends. Ja estàs anant en contra, perquè jo m'havia preparat una mica de quin any a quin any es va emetre, que és del 94 del 1994 al 2004. Són 10 temporades, produïda per Warner Bros. I creada per David Crane i Marta Kaufman. El repartiment, doncs això, Jennifer Aniston, Courtney Cox, Lisa Kudrow, Matt LeBlanc, Matthew Perry i David Schwimmer. No crec que calgui fer la sinopsi de Friends, crec que més o menys ens ho podem imaginar. Tu més o menys ho coneix, però fes-ne 5 cèntims. Són uns companys de pis... Són 6 amics que viuen a Nova York, a Manhattan, i que això, els hi van passant coses més o menys normals al llarg d'aquests 10 anys que abarca la sèrie i van superant els obstacles que tenen i sort en tenen en molts moments de tenir-se els uns als altres. Bàsicament és això, és una sitcom. Una típica sitcom. Sí, de fet, no són ben bé els inventors de la sitcom en si, David Crane i Marta Kaufman, en Friends, però sí que són com el màxim exponent d'una sitcom. Correcte. A més, sí, es nota que evidentment han passat el temps, que hi ha bromes que ara penses i això se suposa que fa gràcia, no? Em ve al cap un moment en què 2 personatges homes dormen una migdiada al sofà junts, mig abraçats, i això és com, per alguna raó, un motiu de mofa per part dels altres 4 personatges, i penses... Bueno, de quin any és? Has dit del 94. Va començar el 94 i va acabar el 2004, sí. És a dir, és una miqueta una sèrie que és més gran que nosaltres. És més gran que tu. Més gran que jo. Més gran que jo no, perquè la sèrie va començar al setembre del 94. I tu ets un puto vell. Exacte. Jo he d'anar pel món amb bastó. Això. No és veritat, l'Arnau no és vell. Té un any més que jo. I prou. Si fóssim Buenafuente i Berto Romero, tu ets el Buenafuente i jo me'n foto de tu. Vale. Perquè ets gran. D'acord. Tu et pots enfotre a mi perquè tinc el nas gros. Exacte. Endavant, doncs. I això, jo per què la recomano, Friends? Perquè de totes les que hi ha a la meva llista que us porto avui és, sens dubte, la que és més per asseure't al sofà, posar el capítol i distreure't una estona sense pensar en res, però que està ben fet. Molt que bé. És una sèrie que dius, mira, és entretinguda, no té cap mena de pretensió ni de canviar el món, ni de patar-te el cap amb una trama supercomplicada i un argument que no s'entén. No. És una sitcom, tu t'asseus i en algun moment o altre en cada capítol hi haurà alguna cosa que et faci gràcia, que et faci riure o com a mínim somriure, i ja està, són 20 minutets, tu estàs allà assegudet, piques de mans a la intro i ja està. I això és tot. Molt bé. Fantàstic. Anem a posar una cançoneta i torno a parlar jo, perquè sóc una persona egocèntrica. Vinga. Doncs torno a parlar jo. El llibre que us recomano ara és poesia. El Jordi és un intel·lectual perquè llegeix poesia. Sí, i s'ajusta al monocle i viu amb el ditet petit cap amunt. Jo bec amb el dit petit aixecat sempre. Però perquè ets un pijo del centre de Terrassa. Home, no sé. Sí, home, sí. És de formació de les mans. No ho sé. Però sempre, però inclús que em vegi. No sé parlar avui. Inclús que m'estigui bevent una mitjana estrella morro, que ja em diràs tu que té de pijo, beure't una cervesa morro. No té res de pijo, allò. Però dietat amunt, no sé. Mira. El llibre que us recomano ara es diu Half Caste i és d'un poeta guyanès de la Guyana britànica que es diu John Aggart. No el conec. El coneix molt poca gent. Però deu ser bon home, no? Suposo, no ho sé, no he parlat mai amb ell. Té la medalla d'or de la reina a poesia. Collons! Ostres, Jordi, ho estàs fent molt poc bé, Medalla d'or de la reina a la poesia anglesa. Té això. Molt bé. Tot el que he dit abans no ho té. No. És una cosa que tu i jo tampoc tenim, eh? No. Ell sí. Mira, John Aggart, com us dic, va néixer a la Guyana i se'n va anar a viure a Gran Bretanya i el seu pare era afroamericà i va baixar fins a la Guyana i la seva mare era d'allà. I ja estava allà? I ja hi era allà, diguem-ne. Sí. I després ell va néixer i se'n va anar a Gran Bretanya i ell sempre ha dit que ell es considera britànic. Es considera anglès perquè és un país que l'ha tractat molt bé i tal i qual, però també diu que
Anglaterra i els països blancs són intrínsecament racistes i parlar d'aquestes coses, no? Molt bé. En el llibre que us recomano és un recull de poesia per nens, i té un poema que es diu Half Caste, que és el mateix que té... Que el títol... Ui! Vol dir alguna cosa, això, Pot ser que sí. I és un poema que aquest poema en si explora una sèrie de qüestions que afecten a la identitat de la raça negra i la raça mixta al Regne Unit. Interessant. O sigui que tot i ser britànic no només critica els britànics, sinó que a més està com molt en contacte amb el seu origen, per dir-ho d'alguna manera. Fins un cert punt sí. De fet, el poema es diu Half Caste i Half Caste és com mitja casta. En plan, no ets ni blanc, ni ets negre, ni ets una cosa mixta. I ell diu, quan Picasso pinta un quadre, fa servir pintura verda i pintura vermella, i el resultat del quadre no és ni verd ni vermell. Quan Tchaikovsky està composant una cançó de piano, toca tecles blanques i toca tecles negres, i el resultat no és ni blanc ni negre. I fa tota una sèrie de metàfores sobre això, unes metàfores molt simples, perquè és un llibre per nens, i em sembla un poema fantàstic i fabulós, perquè normalment els poemes per nens són de l'elefant blau se'n va al riu, i el riu, pues, no sé què, saps? I aquí, doncs, hi posa aquests temes de... una miqueta, doncs, amb un punt de crítica que tampoc és allò que sigui molt elevat, però molt interessant, no? A més, en el poema que està escrit en primera persona, John Agarth utilitza... Half-Caste, ok. Està escrit en primera persona, utilitza l'ortografia fonètica i fa com una distinció entre l'anglès ben escrit, diguem-ne, l'estàndard, i el que ell pronuncia, que és com més... Si l'estàndard seria explain yourself what you mean, ell és més de explain yourself what you mean, que és amb aquesta mena com de... D'accent, potser, per dir-ho d'alguna manera? Sí, és la paraula que buscava i no em sortia. Molt bé. Pensava que buscaves una cosa més tècnica, més d'algú que ha estudiat lingüística, i he pensat, no. Per la gent que no n'hem estudiat, que no sigui això. Fantàstic. Aquest idiolecte propi de John Agarth. Ara he fet servir una paraula tècnica. Aquí ja tires més a paraules tècniques. Us recomano molt aquest llibre. Són 50 paginetes. I també us recomano d'ell un altre llibre que es diu Clever Backbone, que no en parlarem avui, però també és poesia i que també està molt xulo. Doneu-li un cop d'ull, és molt maco, molt fàcil d'entendre, i recordem això, que és per nens, però que té crítica social. Molt bé. Perquè els nens no són imbècils. Això està bé saber-ho i tenir-ho en compte. Sempre. Sí. Arnau? Sí. La següent, que hi ha a les pestanyes que t'he deixat a punt. Sí? Fot-li. Li foto, Fot-li. Això és molt poc agradable. Sí, això és How to Get Away with Murder, produïda per ABC, que són les sigles d'American Broadcasting Company. No és un diari així de Madrid, una miqueta de dretes, no ens confonguem. Lleugerament de dretes. No ens confonguéssim. How to Get Away... How to Get Away with Murder... Gràcies, Kevin, has entrat tard ara. No passa res. Tot lo fossi això. How to Get Away with Murder és una sèrie de 6 temporades emesa entre els anys 2014 i 2020 i creada per Peter Nowalk. El repartiment... Com? Peter què? Nowalk. N-O-W-A-L-K. Nowalk. M'agrada molt aquest nom. És com maco de dir. Sí. Soc el Peter Nowalk. Exacte. Because I don't walk, I go I go car. Everywhere by car. By car. I fins aquí la secció d'anglès. Seguim, Arnau. Som-hi. El repartiment, i llegeixo textualment el que tinc apuntat al meu guió, és Viola Davis, o com es digui. Viola Davis, els altres. I entre parèntesis, els altres és Billy Brown, Charlie Weber, Lisa Will, Carla Souza, Aja Nomi King, Jack Falahy, Conrad Ricamora, Matt McGorry, aquí també... Home, els seus pares no se l'estimaven gaire. Té una literació... Matt McGorry... I Alfred Enoch, que el podríeu conèixer per ser un dels actors que surten a Harry Potter. En qualsevol cas, per què recomano aquesta sèrie? Per què recomanes aquesta sèrie, Arnau? D'entrada, bé, primer la sinopsi, bàsicament, ràpidament, que malament que ho he fet això, que ho he portat. No passa res. Els nostres oients ens ho perdonen gairebé tot, ja. I tant. La prestigiosa advocada i professora universitària Annalise Keating, Viola Davis, cada any agafa... Com es diu? Annalise Keating? Sí. Annalise Keating? Exacte. Vale. Per què? Perquè havia entès Annalise Keating, de plan... Annal is No. Keating. I em semblava
O sigui, Annalise sí, Keating. però em semblava una cosa molt boja posar-li un personatge de la sèrie Sí, de sí, nom sí. de Pilar en alt, però ja està, perdó, seguim. Annalise Keating cada any agafa 4 estudiants de primer curs com a estudiants en pràctiques al seu despatx i és una de les coses més prestigioses que els hi pot passar als estudiants de primer curs de la universitat. De dret, evidentment, no agafarà estudiants en pràctiques de biologia. No tindria massa sentit. No. Aquest curs decideix agafar-ne 5, tots amb alguna peculiaritat al seu passat que s'anirà descobrint al llarg de la sèrie a mesura que van passant coses bastant xungues, no? Vull dir, recordem que la sèrie es diu How to Get Away with Murder. Ara sí, per què la recomano? Per què la recomanes, Arnau? Ens tens intrigadíssims. Perquè hi ha la Viola Davis en una interpretació absolutament magistral en tota la sèrie. Sí? No hi ha cap moment en què diguis mira, aquí has baixat una mica, aquí no acaba de dir... No, No. és brutal. De 10. De 10. I a més, té una cosa que a mi m'agrada molt i que poques vegades passa en sèries d'advocats i en sèries de metges, que és que aquestes sèries dediquen una quantitat boja des del meu punt de vista, de temps dels capítols en resoldre casos Sí? que no aporten absolutament res a la trama principal. Correcte. És a dir, ostres, és un cas super difícil i a més resulta que la meva parella doncs m'ha deixat i estic en la merda, dedicaré el 80% del capítol a resoldre el problema El cas superdifícil del i cas lo de la teva superdifícil, que comença i acaba en aquell capítol, que no té cap mena de repercussió de res. I lo de la teva parella, que és una cosa molt més important per tu, que és una cosa que als espectadors ens interessa més, o com a mínim a mi, doncs mira allà, quan vas a fer el bocata del dinar, doncs Ho parles amb els truques. teus companys i... Exacte. Això passava molt amb House. Amb gairebé totes les sèries d'advocats, The Good Wife i després The Good Fight, és així també, House, com tu dius, gairebé qualsevol sèrie així. Aquí no. Aquí en alguna temporada sí que van agafant casos que acaben en el mateix capítol, però que com a molt ocupen la meitat del capítol, Sí? hi ha moltes vegades que agafen un sol cas per tota la temporada. Amb la qual cosa dona molt d'espai per conèixer molt millor els personatges, per entendre'ls més bé i trobo que està molt, molt bé. A més, té un altre avantatge i és que en el cas de la trama principal que ens ocupa tota la temporada, Sí? està explicada a través de flash forwards, que són al contrari dels flashbacks. De manera que, hosti, és una manera molt, no original, perquè és una cosa que s'ha fet moltíssim, però que sí que no està tan vista i que permet doncs, mantenir les expectatives, que tu pensis una cosa, després en vegis una altra, no entenguis res, gent que ressuscita dels morts i no ho acabes d'entendre. Gent que ressuscita dels morts. Sí. És a dir, això és una cosa que passa una vegada i que et peta molt al cap tota l'estona. Una mica com, ara potser foto la pota molt fort, però com Lost, que tenia tota aquella mena de flashbacks i flash forwards de la història i ara et barrejaven coses i al final no entenies res. No, és a dir, aquí en tens molt clar què està passant ara, com si diguéssim, I què què va estàs passar o veient, passarà. perquè et posa 3 mesos després, Vale, no sé quan. I en els casos que no ho posa també hi ha filtres, s'entén molt clarament què passa quan passa cada cosa. Molt bé. I això, jo trobo que és una sèrie d'aquestes per veure-la còmodament, també. No et farà pensar molt ni, oh, Déu meu, però sí que tampoc és Friends, ja ens entenem. Molt bé. Som-hi, endavant. Passa'm la paraula. Endavant, té la paraula per tu. Hop! Carai, que és llarga aquesta intro, no? Sí. Ara, home, ara. Ara passen coses. Ara passen coses. No, dic, hosti, no l'he recordat tan llarga. El següent llibre que us recomano es diu Language and Power. Tots els llibres que us recomanaré avui, ja us ho dic ara, tots els llibres són anglesos. Ostres! Ja, spoiler alert, tots els llibres són anglesos. Jordi, que no t'agrada la literatura catalana? Sí, però ha donat la casualitat que els llibres que us he recomanat són anglesos. I si no us sembla bé, doncs escolteu un altre programa de ràdio. Jo us diré, però, que les meves recomanacions no totes són angleses. Ei! Com es nota qui és llestis preparar les coses, eh? Qui? Bueno, el Kevin. L'únic. També és que la meva llibreria, o sigui, la meva estanteria, la meva prestatgeria, dona per lo que dona. És a dir, Sí. No tinc llibres en japonès, diguem-ne. Language and Power, escrit per un home que es diu Norman Fairclaw, que és doctor en lingüística a la Universitat de Lancaster. Home, Ara aquest senyor en deu saber. En sap molt. De fet, és el... Ara t'ho explico.
Mentre que els altres llibres que jo us recomano són llibres més amens de llegir i tal, aquest és un llibre com de teoria, diguem-ne. Però no és teoria sintàctica ni gramàtica tal, no? És el llibre, com ja us he dit, que ha escrit Norman Fairclough, és doctor en lingüística a la Universitat de Lancaster i es centra en el funcionament del llenguatge i el manteniment i el canvi de les relacions de poder de la societat. És a dir, ell el que fa amb el seu llibre és analitzar com a través del llenguatge s'estableixen relacions de poder a la societat. Qui és el qui mana i per què mana i com el fet de que una persona mani i la resta de persones no, com això influeix en el llenguatge i com el llenguatge promou o va en contra d'aquestes relacions jeràrquiques de poder. El llenguatge en si o l'ús que en fa el dominant del llenguatge? No el llenguatge com a tal. Sí que és cert que el llenguatge és implícitament el fet d'haver-se creat en una societat. Ara no vull començar aquí a obrir un meló molt gran, no? Però sí que és veritat que el llenguatge, per molta gent, és masclista i tot de coses perquè la societat ho és i la societat reflexa el llenguatge i el llenguatge reflexa la societat, que és una cosa de la que podríem parlar durant molt temps perquè no ho farem. Podries parlar, perquè el meu coneixement al respecte és bastant... Fa uns dies, en el meu Instagram, vaig fer un post rajant de tot això. Si us fa il·lusió, doncs, @akajodri, ho busqueu, ho llegiu i ja m'insulteu o no per privat. Doncs el llibre de Norman Fairclough va crear una disciplina, una branca, diguem-ne, de la sociolingüística o de la pragmàtica, que se'n diu CDA, que és Critical Discourse Analysis, que és l'anàlisi crític del discurs. I quan diem anàlisi crític del discurs, no entenem discurs com el discurs que fa una persona, el discurs del Pedro Sánchez. No, entenem discurs com el seguit de mecanismes que utilitza una persona per comunicar-se. I ja sigui, per exemple, publicitat, mitjans de comunicació, els discursos del president, etc, i tot això com s'utilitza per oprimir o condicionar les classes tradicionalment oprimides. És molt interessant, us poso un exemple molt fàcil perquè ho entengueu. Al segle XIV... Hòstia, anem una mica enrere. Sí, però és un exemple que entendreu molt clarament. Al segle XIV la majoria de gent era analfabeta. Els texts, quan havien de fer quan havien de parlar amb el rei o quan havien de fer un contracte del que fora, tots els textos legislatius eren uns textos que eren explícitament molt complicats. Perquè la persona que ho havia de fer, el plebeio, encara que sapigués llegir, li costés d'entendre. I era una forma de, si tu no entens el que estàs firmant, jo aquí et puc colar la merda que vulguis, que ho firmaràs igual perquè no ho estaràs entenent. I era una forma de, a través del llenguatge, a través d'un discurs, que era un discurs explícitament fet doncs, obscur i difícil d'entendre, controlar la societat. No? Una cosa que ara no passa mai enlloc. No passa mai enlloc. Doncs aquest exemple, tant del segle XIV, que I només del segle XIV. Només del segle XIV, doncs fa el Critical Discourse Analysis també a dia d'avui amb portades de diaris, amb anuncis, etc. Molt interessant i... Bueno, molt interessant per mi perquè m'interessa molt això i que és una cosa que moltes vegades no ens n'adonem i el llenguatge ens està condicionant la nostra forma de pensar o la nostra forma de viure per diversos motius i aquest senyor t'ho explica. Molt bé, no? Últim apunt. Sempre que s'ha criticat el Discourse Analysis, l'ha criticat gent d'extrema dreta. Diantre. Si sou d'extrema dreta, no llegiu aquest llibre. I no ens escolteu, sisplau. I no ens escolteu. Si sou d'extrema dreta, no. Seguiu els vostres líders. Exactament. I salteu d'alt a baix d'un pont. Exacte. No sé, pengeu-vos de cap per avall. Exacte. Pels peus, que us baixi la sang al cap i amb una mica de sort us rebenti el cervell. Ull, perquè n'haurien de tenir. Home. Arnau, si et sembla, anem a la teva següent recomanació? Fum-li. És la que tinc després, diguem-ne? Sí. Vale. Ui, és molt curt, això. Som-hi. Fot-li. 僕の名前は道マシン。この女たちによって僕の人生は大きく動いていく。Arnau, no he entès res. Molt bé, és japonès. És japonès, no m'estranya que no ho hagis entès. Sí, aquí és el moment en què m'he posat potser un pèl massa hipster, massa intel·lectualoide, massa... Però bé, realment no, és a dir, això és Million Yen Women, és una sèrie produïda per Televisió de Tòquio i Netflix.
creada a partir del manga d'un senyor que es diu Shunju Aono. Jo això ho he descobert preparant-me una mica el programa d'avui. És una sola temporada, més a l'any 2017, amb un repartiment d'actrius i un actor, bàsicament. No em pregunteu qui és qui, perquè són tots noms japonesos que jo no sé si són noms d'home o noms de dona. Si em dius Ramon i Marta, doncs sí, et sabré dir. Doncs entens una mica que... Però Yojiro Noda, Rena Matsui, Rila Fukushima, Rena Takeda, Miwako Uagatsuma, Yuko Araki i Lily Frankie... Lily Frankie no sona japonès, Lily Frankie. Potser és el nom artístic. Potser és el nom artístic. Sí. Però clar, deixant de banda Lily Frankie, que sí podríem endevinar que és nom artístic potser de dona, Podríem. Tota la resta, entre aquests noms n'hi ha un que és d'home i la resta són de dona. Quin és quin? No ho sé. Escalf. No ho sabem també perquè no ens hem preocupat de buscar-ho, potser. Sí, això ho he preparat avui. Tampoc és tan rellevant, en el fons. D'acord. És a dir, no rellevant. ens impedirà saber apreciar la sèrie. Correcte. Això. Molt bé. En qualsevol cas, Million Yen Women tracta de la vida d'un escriptor sense èxit, que a casa seva conviu amb 5 dones que li paguen un lloguer d'1 milió de iens cadascuna al mes. 1 milió de iens són molts diners. Sí, jo crec que sí. Vols que mentre busqui a canvi yen-euro? Sí, mentre jo parlo, tu busca-ho, sisplau. I així, Som-hi. una cosa que també podríem haver fet abans per preparar bé el programa, però que ho fem així en directe, que és més divertit. Perdoneu. Això, un escriptor que comparteix casa seva amb 5 dones que li paguen això 1 milió de iens cadascuna al mes per estar-s'hi, reben una invitació que li entreguen i diu, mira, aquesta persona viurà amb tu pagant-te 1 milió de iens al mes, però no li pot fer preguntes al respecte l'escriptor a les seves companyes de pis. Un milió de iens són 8.202,27 euros. Hòstia, Déu-n'hi-do, Home, ull. A tu et donen això 5 vegades al mes, però no pots preguntar. Pues jo, callat, amb la boca tancada, boca cerrada, no entren mosques. Exacte. Segur que en català hi ha una expressió més genuïna. Sí, però ara mateix no la coneixem. Busquem-ho a l'Optimot. Molt bé. Segueix parlant. D'això. La premissa de la sèrie, i deduïm que també de l'anime, és aquesta, que l'escriptor viu amb les 5 dones sense poder fer preguntes al respecte, i a partir d'aquí, doncs, una mica cada capítol es centra en una d'aquestes dones, en la vida que porten, i al principi tampoc no acabes d'entendre massa per on van els tiros, que és exactament el que està passant, però vas coneixent els personatges, vas coneixent les relacions d'amistat que van tenint, com intenten ajudar-se, com conviuen, tal, i això és una mica el que et fa seguir amb la sèrie. Això, i a mi personalment també em va interessar el fet de que fos una sèrie que podria ser un punt de partida occidental, per així dir-ho, però que, evidentment, el fet de ser una sèrie japonesa produïda a Japó i basada en un manga japonès, també, fa que tingui tota una altra poètica bastant, des del meu punt de vista, interessant. I això és també una mica la manera d'explicar la història, és el que em va mantenir més atrapat durant l'única temporada que té la sèrie. Però la trama es centra en per què aquestes noies estan vivint amb aquest home i l'home no pot fer preguntes, o és simplement la convivència? És simplement la convivència, i sí que al final s'explica una mica el per què. No ho desvelaré perquè és interessant i tal, però sí que una cosa que si la féssim des d'aquí, doncs potser sí que hi hauria un capítol en què t'expliquen això, són amics, tal, no sé què, conviuen bé, pum, ximpon, i ja a partir de llavors començarien a explicar... Pum, ximpon. Exacte. Començarien a explicar una mica, doncs, això, per què no pot fer preguntes, tal i qual. Al ser japonesa, doncs, també comparat una mica amb altres continguts que he vist també japonesos, donen molt més pes a la presentació que el nus i el desenllaç, per dir-ho planament. Molt bé. I ho trobo bastant interessant. Potser donen més pes a la introducció que el nus i el desenllaç perquè hi haurà una segona o una tercera temporada? No. Al final és molt tancat, molt clar. No és allò que diguis... No és com Breaking Bad, per exemple, que no la porto, però Breaking Bad sí que el que fa és
està pràcticament 2 temporades senceres de les 5 que té la sèrie presentant els personatges, explicant-te molt bé per què fan el que fan, tal. I això a molta gent li ha tirat enrere i és fins a un cert punt comprensible, però també és veritat que a partir de la tercera temporada s'agraeix molt això. Que t'hagin presentat ja els personatges per poder anar més per feina. Potser, exacte, no? i que perquè els entenguis molt, també. Això no, aquí és simplement un estil, un cànon, potser, fins i tot, m'atreviria a dir, sense conèixer-ho gaire, diferent. Molt bé. Endavant, Jordi. Som-hi. Doncs sí, torno a parlar jo. Endavant. El llibre que us recomano ara és un llibre que es diu Passing, d'una escriptora que es diu Nella Larsen. No sé si et sona, Nella Larsen? No. És una escriptora de principis del segle XX. Va néixer a finals del segle XIX i va morir a mitjans del segle XX. Molt bé. El llibre que us presento avui... Baixa una mica la música perquè... Et distreu. Sí, però només la sento jo, em sembla. Sí, perquè jo la sento, però com molt, molt, molt fluixet. Però bé, és igual. Bueno, ei, senyors, s'ha acabat la música. Passing, de la Nella Larsen. Nella Larsen és una altra escriptora afroamericana i publica aquesta novel·la l'any 1929 als Estats Units. I està ambientada, la novel·la en si, al barri de Harlem de Nova York dels anys 20. És a dir, no en el seu moment, sinó lleugerament anterior. Va publicar la novel·la l'any 29 i, com tots sabem, l'any 29 va haver-hi un gran crack. Sí. Va haver-hi el famós crack del 29. El famós crack del 29. De fet, el vam mencionar al programa anterior com un dia trist. Un dia trist. No tan trist com el dia que ens vam deixar el Kevin. Exacte. Exactament. Doncs aquesta novel·la es publica just després del crack del 29, quan les coses ja no anaven tan bé, quan ja es veia que tot el somni americà estava en declivi, i tot i això Nella Larsen decideix inspirar-se en els anys bonics, en l'any 1920-21, que és quan les coses començaven a anar bé, després de la Primera Guerra Mundial. I narra la història com la reunió de dues amigues de la infància. Són dues amigues de la infància, una es diu Claire Kendry i l'altra es diu Irene Redfield, que es van separar quan eren petites, i ara representa que coincideixen en un bar i es troben i es coneixen i tot això. Ostres! Les dues noies... Exactament. El llibre té 2 parts. La primera part... Pensava que anaves a dir 2 pàgines i m'havia patat el cap molt fort. Les amigues es troben i ja està, al final del llibre... No, té 2 parts. La primera part representa que és quan es troben per primera vegada i passen una sèrie de coses, i la segona part és quan es retroben i passen una altra sèrie de coses. La primera part és una miqueta més breu que la segona perquè el nus i el desenllaç de la història és la segona. La primera part també serveix només una mica per presentar les persones, no? Les dues noies són de pare blanc i mare negra. I això és molt rellevant per la història. Perquè la Claire es fa passar per blanca. Com que als Estats Units l'any passat no, l'any passat també, però el segle passat eren bastant racistes. Vols dir? Em sona. Segur? Es veu que sí. La Claire Kendry es fa passar per dona blanca. Mentre que la Irene té la pell fosca, la Claire la té més clara i a través de maquillatge i tota la pesca doncs es fa passar per blanca. I està casada amb un home blanc i racista, però de classe alta. És a dir, la Claire deixa de banda tot el seu origen afroamericà i d'allò per poder viure amb un home de classe alta i que aquest home la mantingui de classe alta. Ella està fent-se passar per blanca perquè ella sap que si ella fos negra el seu marit, doncs el ser racista doncs, no li agradaria, i fa tot això per poder ser de classe alta. I la Irene, ella és negra i no es fa passar per blanca ni res, i la història aquesta, no vull entrar molt en detall, no vull explicar com acaba ni ben bé els temes que parla, perquè crec que cadascú li trobarà una interpretació diferent, però principalment parla d'això, de com la Claire deixa de banda els seus orígens per tenir una vida que en el fons tampoc la fa massa feliç, i la Irene veu com la seva amiga ha deixat de banda doncs, el que unia les dues, que era la infància, per ser una persona que ja no és la que ella coneixia. I a part d'això toca temes d'homosexualitat, perquè sembla ser que la Irene i la Claire en algun moment han estat enamorades i ja no ho estan, problemes de classe, entre classe alta, classe baixa i tot això, racisme, i és un llibre breu, em sembla que té 150 pàgines tot just, i us el recomano molt, molt, molt fortament, perquè
Bueno, és un llibre que tracta temes molt presents a dia d'avui, com el racisme, però amb l'òptica de l'any 1929. Molt bé, molt interessant, sí. Txachi. Iuhu! Arnau, Fum-li. A la següent pastanya. A la següent. Du går inte utanför dörren med den där. Bestämmer för fan inte du. Jo, det gör jag. Så jävla skit i mitt hem! Jag fick ett telefonsamtal igår från Pervin. Hon bor där nere i Raqqa. Hon ville ta kontakt med en svensk polis. De har skickat en man till Sverige för att utföra ett terrorattentat. Molt bé, no deixarem tot el teaser o tràiler, no sé ben bé què he posat. Tràiler. Doncs no deixarem tot el tràiler perquè és 1 minut i mig, més o menys. Però això que sona és Califat, una sèrie produïda per Filmlands International AB i Imaginarium Films. És una sèrie sueca, creada per en Wilhelm Berman i en Niklas Rockström. Segur que no ho he pronunciat bé, però he fet el que bonament he pogut. No passa res. Si algú de la nostra audiència ens pot assessorar sobre com ho hem de dir, si us plau, feu-nos-ho saber i en el proper programa ho arreglarem. És a dir, direm, això s'havia d'haver dit així sobre tal persona. És una sèrie d'aquest any, del 2020, perquè encara estem al 2020. Només té una temporada i no té pas pinta de que n'hi hagi de més. Disculpa un moment. Digues. T'interrompo un segon, perquè acabo de veure que tinc una pestanya oberta amb l'Optimot. Sí? A boca cerrada no entren mosques. Ah, sí. Perdó, t'he trencat tot el rotllo. No però, passa res. En català, llengua muda mai fou batuda. Oh! M'agrada molt. Doncs això. M'agrada molt. També hi ha l'opció de el silenci és or. No és el mateix. Home, tot i que quan ho hem buscat per Million Yen Women i hauria entrat superbé. Sí, perquè, ostres, com m'agrada això que està passant. Ens estem assenyalant molt fort, l'Arnau i jo. Una cosa molt radiofònica, també. Escalf, vinga. Doncs això, el silenci és or, llengua muda mai fou batuda, o a boca tancada no hi entren mosques, que em sembla basura. Comparada amb les altres dues, no mola gens, no. Seguim, perdó. Doncs això, estàvem parlant de Califat. Exactament. És una sèrie que mostra com es fa com creix, com es fa fort l'integrisme islàmic a Europa, agafant la vida d'una estudiant d'institut, filla de pares immigrants. Diria que és en una gran ciutat, no sé si es diu el nom de la ciutat, però tampoc és gaire important. Podria ser Estocolm, Berlín o Barcelona, o París o Roma. És igual. La realitat que retrata és bastant aplicable a tot arreu, a Europa. I com passa això de viure en un barri humil, als afores d'una gran ciutat, està a punt de ser esposa d'un combatent d'estat islàmic a Síria. Tinc aquí apuntat això, la sinopsi, i quan la podem veure / per què la recomano? Som-hi. Com que quan la podem veure? Per què entra sí, per què no? De la mateixa manera que tu escoltaries Metallica quan vulguis anar a beure cervesa i saltar i cridar, i Jordi Savall quan vulguis seure i escoltar una cosa, doncs correcte. Una mica buscava aquesta equivalència amb les sèries. Perfecte. Quan l'hem de veure? Quan l'hem de veure? No ho sé. Per què la recomano? És a dir, jo us explico per què la recomano i ja decidireu vosaltres quan la voldreu veure, si és que la voleu veure. D'acord. No és una sèrie gens agradable, no ho és gens, perquè no és agradable saber que tot el que està passant, tot el que la sèrie explica, tot el que la sèrie mostra està passant realment. I no sé tu i no sé les persones que ens estigueu escoltant, però la vida d'aquesta noia podria ser la vida de companys meus de classe, de gent amb qui tu no diries mai que els hi pot passar això, que poden fer el que fa aquesta noia, i els personatges que l'ajuden, i dic ajuden en el sentit de que fan que se'n vagi a Síria, els personatges que... Tot això són coses que et peten molt al cap, que són molt xungues, molt desagradables. Realment sí. Però el fet que siguin xungues i desagradables no vol dir que no puguem conèixer-les. De fet, jo crec que segurament s'ha de conèixer precisament per això, per com de desagradable és. És una mica la mateixa reflexió que podries fer respecte a la Segona Guerra Mundial.
i l'auge de l'ultradreta. Sí, són coses que no molen gens, però que si gires el cap i no els hi fas cas, no desapareixeran. No desapareixeran, al contrari. I per això, doncs, una mica la recomano. És la sèrie més xunga de les que porto avui, la més dura, amb diferència. Jo entenc que hi hagi gent que em digui mira Arnau, jo me l'he volgut començar a mirar però ho he deixat perquè és que no és això el que busco. Vale. D'acord. De la mateixa manera que Friends no té cap mena de pretensió de donar-se-les de sèrie elevada, això no té cap mena de pretensió de fer-t'ho passar bé. Claro. Cada cosa té el seu moment, és el que deies abans. Exactament. I bàsicament és això. Molt bé. Estava buscant ara mateix en el mòbil, hi havia un joc que no me'n recordo com es deia, però que en realitat no era un joc, era una mena com de... Hi ha tota una sèrie de jocs que els fa una empresa, per exemple, que es diu Telltale Games, que són com novel·les i tu pots prendre decisions i canviar les coses, no? I aquell representa que la teva germana, em sembla que és de Síria i està intentant venir cap a Europa. I representa que és com el WhatsApp. I tu reps un missatge i representa que és d'ella i li pots contestar. Però també pots no contestar-li. És a dir, el joc és a temps real. Si tu no toques el mòbil, doncs el temps va passant i potser reps un WhatsApp a les 5 de la matinada. I és un joc que no és per passar l'estona, simplement pot ser que rebis un WhatsApp a les 5 de la matinada i que sigui la teva germana que t'estigui dient tu, hem entrat en aquest barco per creuar fins en allà, però resulta que el senyor del vaixell ha posat molta penya, ens estem enfonsant, estem a punt de palmar-la, no sé què, no sé quantos, i tu estàs dormint. I l'endemà al matí et lleves i li envies un WhatsApp i ja no et contesta. I no et contesta. O potser et contesta a les 8 del vespre perquè se li ha fet malbé el mòbil i és un joc que no t'ho fa passar bé. No. Et preocupes molt per una persona que en realitat no existeix, però que alhora són tots els refugiats, no? I hi ha una mica un paral·lelisme amb la teva sèrie. I mira, venir aquí a recomanar llibres, també us he recomanat un joc que no sé com es diu. Però, tot això de més que teniu, si algú sap si algú sap que ens ho digui, buscaré el nom i, si me'n recordo, ho deixaré a la descripció del vídeo. Molt bé. Vale? És un joc de mòbil, no és d'ordinador, és a dir... És un joc de mòbil. Exactament. Fantàstic. Molt bé! Endavant, Jordi. Endavant, allò que es diu endavant, ara mateix no hi puc anar perquè no tinc el guió com toca. Vaja. Coses que passen, Aviam, espera't. Aviam. Vale, sí, ja. He posat... Molt bé, fantàstic, fabulós. Tot això, anava a dir, ho retallarem. No ho retallarem. Gràcies, Kevin. Anava a dir, no ho retallarem perquè... Per què no? Perquè no. L'últim llibre que us recomano, avui, Sí, i ha quedat com una mica de Vasco, no? Libro último recomando yo... Mare meva. Ostres... Perdó, anem al guió, tu. Gràcies, Kevin. L'últim llibre que us recomano és un llibre de William Blake, poeta, romàntic, anglès, que es diu Songs of Innocence and Songs of Experience, que és un llibre que va escriure entre l'any 1789 i 1794. Veieu que tots els llibres que us he portat, referents superactuals... Novíssims, sí. Em sembla que el més recent que us porto és Half Caste, de John Haggard, que és de l'any 2016. Bueno, sí. De fet, em sembla que és de l'any 2005, però hi ha una reimpressió del 2016. És igual. El cas és aquest. William Blake, per qui no conegui William Blake... Jo mateix, per exemple. William Blake és un dels poetes romàntics més importants d'Anglaterra. I a part de ser poeta, també feia obres de teatre, que no en va fer mai cap. Doncs llavors no feia obres de teatre. O sigui, les escrivia. I prou. Sí, però com a hobby. De fet, tampoc les publicava ni res. Crec. Era il·lustrador, era pintor, era com un artista molt polifacètic. Una mica, fins a un cert punt, prototip d'artista romàntic, no? Sí, un artista romàntic que faig de tot i ho faig tot bé. No és veritat, no ho feia tot bé. Està bé tenir-ho clar, això. Però la poesia que us recomano avui, doncs sí, la feia molt bé i a mi m'agrada molt. Coneixeu un autor anglès que es diu Milton, que va escriure un poema que es deia Paradise Lost? No. Val. Paradise Lost de Milton, o sigui, William Blake veu molt de Paradise Lost de Milton. Paradise Lost de Milton narra, us ho explico molt breument i molt malament, perquè no va d'això el llibre, vale? Vale. Però per entendre'n ràpid.
La humanitat és pecadora, la humanitat ha pecat, la humanitat ja no està al cel, que era el Paradise, i ara està a la Terra, que és el Paradise Lost. I una dicotomia entre el que és del cel, heavenly, el que és eteri, el que és fantàstic i fabulós, i el món de merda en el que està vivint la societat. I això ho fa Milton, i llavors William Blake diu, calla, m'ha agradat molt això, doncs vaig a fer un conte. I va escriure el conte, i quan va tenir el conte escrit va dir, aquest conte m'ha quedat molt bé, però crec que quedaria molt millor si fos poesia. I va convertir el conte en poema. I va fer els poemes. El primer de tots és Songs of Innocence, que és un recull de 19 poemes, que representa que són doncs, com més innocents, com més blanc, com més bonic tot. En aquests poemes hi ha, per exemple, un poema que es diu The Lamb, que narra una cabreta que representa Jesucrist, perquè el Cordero de Dios i tot això, i que és tubeta i agradable i tot molt bé. O narra la història d'un nen que es diu que és un escuraixamanelles, i que el nen va cantant pel carrer I que guai que és que escurar guai, xemeneies. m'agrada escurar xemeneies i quedo tot negre però després em netejo i tot fantàstic, i presenta un món això, un món com molt harmònic, molt bonic. I després al cap de 5 anys, l'any 1794 presenta Songs of Experience, que és com Has dit presenta i me l'he imaginat anant a la central d'Oxford Street, en lloc de la central del Raval, i allà tot de hipsters del seu moment, asseguts tal, amb tot de llibres i bevent cervesa artesanal i us porto Songs of Experience. Bueno, doncs, Songs of Experience, que és una hòstia a tota la cara. Mostra un món molt dur, molt gris, amb poemes molt diferents dels de Songs of Innocence. Llavors, els poemes de Songs of Innocence, que eren això, heavenly, bonic, tenen el seu counter la seva contrapartida. Exactament. Songs of Innocence. Per exemple, si en Songs of Innocence hi havia The Lamb, a Songs of Experience hi ha The Tiger, que és una bèstia ferotge que destrossa el Cordero de Dios i que és molt més fosc. Si el Songs of Innocence, és que això de parlar anglès, o sigui, el fet de saber-me tot això en anglès i haver-ho de traduir simultàniament al català m'està matant, o sigui, estic suant. Si a Songs of Innocence té, per exemple, el Chimney Sweeper, que és el nen a les xemeneies, a Songs of Experience té un poema que es diu Infant Sorrow, que va d'un nen, que no es diu quina professió té, però que és xemeneies, que s'ha mort dels seus pares i que s'ha forçat a treballar perquè si no té diners i que va sempre brut i que tot això. Llavors, és aquesta mena de contraposició de no és tot tan maco ni és tot tan gris i això, i us el recomano molt. Us recomano finalment, si voleu fotre les mans en aquest recull de poesia, intenteu a través de biblioteques, a través de llibreries de segona mà o a través de biblioteques o a través d'on sigui, que intenteu trobar l'última edició guai que es va fer d'aquest llibre, que va fer-se a l'any 1958. Molt nova també, aquesta edició. Que la va fer Faber & Faber, que és l'última edició que porta les il·lustracions originals de William Blake. Ah, molt bé. Clar, perquè com que era un artista romàntic, feia tot. Tenia el poema i feia una il·lustració del poema. I són unes coses preciosíssimes. Jo, per sort, he aconseguit agafar-ne un d'aquests i el tinc a casa, i el tinc a la vitrina i estic enamoradíssim d'ell. I això, si podeu, l'edició de 1958. Si no, trobareu edicions actuals que no tindran els dibuixos, però que els poemes hi són iguals. El poema, en el fons, és el mateix. El poema és el poema. Molt bé, tu. I fins aquí les meves recomanacions. Arnau, anem a la teva última recomanació? Endavant. Som-hi. És això, si no m'equivoco. No, no és això. No, no és gens això. No és gens això. Molt bé, ara sí. És això, si no m'equivoco. Right into this world all alone. Gotta take your soul. You're on your own. The crow flies straight. Sí, aquesta és la meva última recomanació. M'he deixat el que jo crec que és el millor pel final. El postre. El que jo crec, Aquí cadascú té el seu criteri i no té per què coincidir amb el meu. Això és Sons of Anarchy, una sèrie produïda per FX Networks i creada per Kurt Sutter. 7 temporades, de l'any 2008 al 2014, amb Charlie Hunnam, Katie Sagal, Maggie Stiff i Ron Perlman. Molt bé. Són els 4 personatges protagonistes, n'hi ha molts més. Això. Per qui no conegui Sons of Anarchy, hauria de fer-ho. I, bàsicament, ràpidament, Sons of Anarchy segueix la vida
de Jackson Teller, el Jax, el personatge que fa el Charlie Hunnam, que és el vicepresident d'un club de motards, el club és Sons of Anarchy, que es dedica bàsicament a vendre armes de manera il·legal a tot de gent que delinqueix. Tot maco, tot preciós, sí. I això ho fan a Charming, un poble inventat que se situa a Califòrnia. Molt bé. La visió del Jax i les seves ambicions respecte al club canvien quan neix el seu fill, està buscant coses en el seu traster i troba el manuscrit d'un llibre que va escriure però no va arribar a publicar mai el seu pare, Molt bé. el John Teller, que és on explica la seva visió i el per què el seu pare funda el club. I se n'adona que no té res a veure amb el que està passant ara. I decideix, doncs, mirar de canviar la situació i una mica també hi ha el xoc entre la nova generació d'ell i els seus amics, per dir-ho d'alguna manera, contra la generació del seu pare, que és la mateixa generació que l'actual president del club, el personatge que interpreta el Ron Perlman, perdó. Ron Perlman. Sí, és difícil. És aquell senyor que té tanta barba? Sí, ja l'actor que fa de Hellboy. Sí. Això. Per què la recomano? Perquè és una maleïda meravella. Molt bé. Així, ja està, ja podríem plegar, no? Tenim 3 minuts. Molt bé. 3 minuts és difícil, faré el que bonament pugui. Ja. Per què la recomano? Perquè, sí, la realitat que mostra és una realitat xunga, és una realitat molt poc agradable, molt poc amigable. Ningú no voldria tenir a cap membre dels Sons of Anarchy, ja no a la seva família, sinó de veí. Ningú no voldria viure a Charming si pogués evitar-s'ho, perquè és una ciutat on la llei i l'ordre no l'imposa la policia, sinó que l'imposen Sons of Anarchy. Els moteros, no? Exacte. Van en moto. Exacte. És una cosa xunga. Hi ha un munt de violència, hi ha un munt d'armes, retrata una societat molt xunga on hi ha molt de tot. Drogues, prostitució, violència, gent granyuda i barbuda amb motos que fan molt soroll, coses que a priori... Estic d'acord només amb l'últim. Jo sóc aquesta gent granyuda que va amb motos i fa molt soroll. Però això és una cosa que a priori podria tirar enrere a algú que diu no sé què no seria mirar, aviam això, no, aquí hi ha tot això, fora, miraré una altra cosa, tornaré a veure Friends. No dic que estigui malament, però doneu-li una oportunitat no dic que estigui malament mirar Friends, però doneu-li una oportunitat, si us plau, a Sons of Anarchy, perquè realment és pràcticament Shakespeare portat en un poble de merda de Califòrnia. És a dir, les trames són boníssimes, la banda sonora és la millor banda sonora d'una sèrie que he sentit mai, i les interpretacions són una meravella. Hi ha una desromantització de la criminalitat i dels abusos brutal, és a dir, no és com en les sèries de mafiosos o les pel·lis de mafiosos que gairebé que t'entren ganes de ser Al Capone i d'anar a matar persones per robar bancs. No, aquí veus que és una cosa xunga, que és una cosa molt desagradable, però està molt ben feta, és una meravella de sèrie i no puc recomanar-la prou fort. Molt bé, deixa'm que et talli aquí. Sí? Acabem el programa aquí i ara farem una cosa molt bonica, que és tu seguiràs explicant-nos això i això només es veurà a YouTube. Molt bé. Vale? Moltes gràcies a tots per haver-nos escoltat aquesta tarda a Ràdio Matadepera. Esperem haver-vos fet molta companyia i ens veiem sens dubte la setmana que ve. Adeu, una abraçada. I ara ja això és només per la gent de YouTube. Exacte, és la versió... La versió premium. Exacte. De fet, premium no sé si és ben bé la paraula, no però és això, és molt intens. Agraeixo molt poder seguir parlant de Sons of Anarchy perquè és una sèrie que m'encanta, que he vist 2 o 3 vegades, 3 concretament, i que no tinc dubtes que abans d'aquí un parell d'anys com a molt tard tornaré a veure-la. Sí, no és ben bé donar-li una oportunitat perquè ja em té absolutament el cor robat, però sí que és això, és a dir, personatges shakespearians totalment, fins a
si t'ho pares a pensar, pot ser que siguin lleugeríssimament poc creïbles, però entens perfectament les motivacions dels personatges. Hi ha una cosa molt maca de la sèrie, i és que hi ha personatges que comences odiant a mort i que quan et pares a analitzar-los fredament, després d'haver acabat la sèrie, segueixen donant-te motius de pes per odiar-los. Però els entens. No és ben bé que els entenguis, però sí que també els penses, hòstia, no et cauen bé, però tampoc... Però sí. És a dir, et cauen malament, però et cauen bé. És a dir, hi ha un tio que... No els condemnes, però tampoc els aplaudeixes. No, sí que els condemno. Ah, vale. És a dir, hi ha un tio que és un assassí. No està bé. No està bé ser un assassí, i menys assassí de les persones a qui mata aquest senyor. Perquè no, és que és un assassí, a qui ha matat? A Hitler i a Mussolini. Home, penses, escalf. A tope. A tope. Però no és gens el cas, no? És l'assassí de persones guais. Però... Persones guais. Sí, persones positives, persones que aporten llum una mica a la sèrie. Són les persones més positives. Però tot i així penses, hòstia, li passen coses que ni tan sols ell no es mereix. I és com una mica també el que passa amb Ricard III de Shakespeare, que és un tio que és un malparit, que és un desgraciat, que mata nens. Cosa que... Ricard III, no Shakespeare. Sí, evidentment. Bueno, Shakespeare no ho sabem. No ho sabem. Ricard III sí. Exacte. I tot i així penses, volem que Ricard III guanyi, o no, però la idea és que sí, la majoria de la gent entén que no és una bona opció, però una mica et fa entrar en contradicció, no? Que és lo maco també de segons què, fins a un cert punt. Entrar en contradicció. Uau, m'estic liant una mica. Apretaré el Kevin. Apreta. Sort que això només ho veu YouTube. Exacte. Doncs això, el Sons of Anarchy té un munt de contradiccions, et fa entrar en contradiccions i no te les resol, tampoc. És a dir, te'ls pinta a tots com a dolents. I et deixa que tu triïs amb quins empatitzes més i amb quins empatitzes menys. Sí que n'hi ha un que el protagonista que sí que vol que empatitzis una mica més. Que és el Jack, has dit? Jax. Jackson, el nom, A.K.A. Jax. Sí que et fa que empatitzis una mica més amb ell, però tota la resta, Jax inclòs, de fet, tenen punts clars, punts foscos, i és com... Hi ha una escala de grisos en què es tira més cap al negre que cap al blanc, però això, és una escala de grisos en el fons, i tu decideixes cap a on et vols posicionar una mica. I més que ho decideixes conscientment, que també... Al final et toca. T'hi porta, sí. És una mica l'oposat completament a Harry Potter, on el Harry Potter és bo i el Voldemort és dolent. Exactament. Els bons són molt bons, els dolents són molt dolents. Sí, Harry Potter o el Senyor dels Anells. O el Senyor dels Anells. La immensa majoria, o els Pastorets. És a dir, sí. Els bons són els bons i els dolents són els dolents. Aquí no. Aquí els dolents són els dolents, els bons són dolents i tothom és dolent. Ara que has dit això, el Senyor dels Anells, un dia podríem portar a l'Albert i a l'Oriol i rajar del Senyor dels Anells una hora. Podríem fer-ho, però jo això ho veig més contingut per YouTube, Bueno, ja veurem. Ja veurem què fem. Quan no tinguem idees, és una idea per quan no tinguem idees. Ara, això és YouTube només. Això és YouTube. Ara podríem t'imagines que ara entren per la porta i mira, parlarem una hora més del Senyor dels Anells. No. Seria graciós. Seria horrible. Sí, també. Alguna cosa que t'hagi quedat al tinter? Diria que no. Diria que no he dit el repartiment de... he donat un cop al micròfon, perdoneu. Diria que no he dit el repartiment de Califat. No l'has dit? No l'he dit. Són Gizem Erdogan, que fins res a veure amb Adelaide Erdogan. Rashid Said Erdogan, o el president de Turquia, en el fons. Tothom li diu l'Erdogan. L'Erdogan. Com la Merkel o el Rajoy o el Trump. El Trump. L'Erdogan. Ahmed Bozan, Aliet Ofeim i Albin Grenholm. Albin Grenholm és el... Albin, però Albin amb B alta. Vale. És el que has dit que era el productor suec o és actor? És actor. Els productors, els creadors, de fet, són Wilhelm Bergman i Niklas Rockström. I aquests són suecs? Sí. Vale. Ja està. I fins aquí. Molt bé.
Doncs una abraçada pels que heu seguit Escoltant-nos a Tutira. fins ara. I com que som gent de merda, no ens despedim. Home, però Anem parlant i acabarà el programa en algun moment. Val, però això és una mica lleig també. És super anticlimàctic. Totalment. En algun moment tallaré i ja està. I fins allà. Doneu-vos per despedits. Una abraçada. Gràcies Estigueu per haver-nos hidratats. escoltat. Estigueu molt hidratats. Això és important, estar hidratats, perquè si no tens mal de cap, Sí. La la ressaca és falta d'hidratació. Sí. I saps que va molt bé per prevenir aquesta falta d'hidratació? No beure. També, però si ja has begut... Sí, un dia estava... Si t'has entrebancat i has caigut de boca contra una ampolla de vi i te l'has fotut tota sencera, perquè no sabies com gestionar-ho, perquè t'has atabalat, perquè no ets gaire llest. el que has de fer, Sí? i a mi això m'ha funcionat alguna vegada que m'he entrebancat i he begut una Per mica error, sempre per error. Sempre per error, beure abans d'anar-se'n a dormir beguda isotònica. Clar, perquè et porta els electrolitos i totes les coses que et deshidraten l'alcohol. Hidraten, però 3.000. Una cosa boja. Sí. Doncs sí. Doncs està molt bé això. I després per la ressaca el teu remei infal·lible, que són els navius. Els navius, per favor, perquè jo quan tens ressaca tinc més mal de panxa que mal de cap. Quan fa que no tens ressaca? Ui, Perquè aquesta és l'altra cosa. fa Quan molt, fa que no tens ressaca? Fa molt. Jo fa... Poc. La cara que poses és de poc. No, poc no. Fa temps també. La cara que... Jo fa... Quina hora és? Fa temps que no tinc ressaca. L'última ressaca que vaig tenir va ser el dia 25 d'octubre. No és cert, és fals. Una mica. Fa temps que no tinc ressaca. Però això, jo que per la meva ressaca, que és de mal de panxa, Navius, però oli en un llum, de debò. Si sou dels meus o de les meves, navius a muerte. A muerte, els navius. Sí, però una safateta d'aquestes tota sencera, cap dintre. Cap dins, nyam. Nyam. I això no és una mica contraproduent també per l'estómac? Perquè jo quan tinc ressaca no vull menjar res. Ja, però no t'ho fots tot de cop amb agonia. Et vas menjant un naviu, no sé. Vas fent una mica com una bola de neu, que comences molt poquet, i al vas final... creixent. Sí. I si després del naviu un rostit, doncs un rostit o el que sigui. Un kebab. Això potser és... El kebab és bomba, és bomba de rellotgeria, el kebab. Potser és temptar massa la sort. Estem parlant tant de menjar que m'ha entrat una gana, tu. Mira, no ets l'únic. No ets l'únic. Anem a dinar o què? Som-hi. Vinga, va, fantàstic, som-hi. Apa. No ens despedim. No ens despedim. Jo, en algun moment tallaré. En algun moment tallaràs. És la incertesa, és el de no saber quan acabar un programa de ràdio, no? Clar, això la ràdio no ens passa, això la ràdio perquè no, tenim una no passa. hora, Clar. doncs... I ara aquí, ara ja no sabem com acabar. No.